A poc, sense adonar-me, he oblidat el sentit dels mots. He oblidat qui sóc. Qui volia ser? Ara tu, només tu, l'aigua, nit i la terra, i els mots que solquen aquesta solitud. El meu marit no m'estima. No m'espera cap nina. Ara, corre, intentant guardar una rosella que creu eterna. Va utilitzar tant la paraula amor que em van perdre el sentit i els sentits. Diem amor al sexe, amor a la seguretat, amor a la fugida. L'amor s'amaga sota el pit desitjat que respira. Si l'amor tot ho pot, no ens haurem tornat una mica impotents. Entre les barques, quan passa l'amor, no s'ha vestit de passades molt llargues. L'amor que passa a la vora del mar, un refilet de pinsà encollada. Perquè a la platja hi arribi l'amor hem de tenir una miqueta de calma. I una gavina en el cel adormit, una gavina i una aigua ben blava. I dels objectes que ens acompanyaven, només tu pots parlar-ne sense por. I ens redreçarem junts altra vegada. Els he volgut arrencar tantes vegades els ulls aquests darrers dies. Crec que en tindria prou amb l'oïda. I les olors. El virolat verdum ja no hi refila. El rossinyol no hi canta que gemega. Arpa d'or, l'alegria escorreguda, tan sols la corda del neguit hi resta. El vent que sòpit en robós dormia se remou tot seguit com una fera. Sauen lladrucs sinistres dins l'ocorren i damunt dels taulats camps de xabeca. I de núvol en núvol per los aires rodar el tro, preludi de tempesta. Aprèn l'ombra llunyana blava i blanca dels núvols plens d'aire i prodis d'aire. Només a dormir pots créixer més i estendre més fina sal i més amagada terra. I encara trobar-te per camins foscos, per balenes remotes, per algues velles. Però jo m'he perdut en les planúries i el vent plugent es precipita en el saltant que l'engoleix. Aquests són els meus principis. I si no li agraden, en tinc uns altres, deia aquell ximple d'en Groucho Marx. Jo també m'he cansat dels meus principis. Mira on m'han portat. Aniré a un lloc on ningú em conegui. Només un gest. Obrir la porta i deixar que entri l'aire. Deserta, fosc. Surt a la llum. I fins